Hola, bon dia, bona hora. Avui us vull parlar de tres vidrieres de Terrassa. La primera de totes és la que està ubicada a l'Ajuntament de Terrassa. La van fer amb motiu de la restauració de que va ser la sala de plens i la van encomanar a un taller de Barcelona, taller Ulriach, el 1948. Com que no me'n surto amb això de poder insertar imatges i perquè sigui una mica més amè, utilitzarem el meu mòbil a veure si amb això podem veure alguna cosa. ¿Vale? Quan pugem, les primeres vidrieres que trobem estan en el sostre i són els escuts de l'Ajuntament de Catalunya, de Barcelona i de Terrassa. Però si ens acostem una miqueta més, ja podem veure aquest magnífic treball del taller Ulriach, on es veuen primer de tot el que són els tres patrons de Terrassa. Sant Pere, entronitzat, Sant Cristòfol, que és el patró també dels viatgers, que és el que porta aquell nen a sobre perquè està creuant un riu, i després tenim Sant Valentí, que és el patró de l'amor i de les collites. A la part central tenim el nostre passat gloriós amb la Basílica de Santa Maria. Recordeu que el 450 vam ser el primer bisbat i després va ser allà el 2004, que encara ho som. A la part de sota tenim aquestes dues imatges d'un senyor esquilant una ovella i la senyora que està utilitzant el teler del Garrot. Penseu que l'economia de Terrassa amb tota la industrialització es va basar amb la llena i els teixits de llena. La realitat que la tenim amb les xemeneies, Terrassa, ciutat de les xemeneies, que ho tenim aquí, amb aquestes magnífiques xemeneies. Després, a les cantonades, tenim el que són alegories, imatges que simbolitzen altres coses, com serien unes serps, que seria l'alegoria del comerç. També tenim com dues boles, que són les boles de bat, que és la indústria. I després també tenim el que seria la cornucòpia, que seria l'alegoria a l'agricultura, i les arts, amb aquesta mena d'escultures que tenim per aquí. I al voltant de tot tenim la torre, Terrassa Castrellum, que és l'escut de la ciutat de Terrassa, el nostre castell. Molt bé, l'altra imatge que us vull explicar són uns vitralls de 1911, amb una restauració també en una altra casa. En aquesta és una casa burgesa, que és, tachan, tachan, la Casa Alegre de Sagrera. Us recordeu això? Segur que ho he vist infinitat de vegades. Aquesta vidriera també està signada i és dels germans Montmejean. Aquí el que veiem serien sobretot els elements característics del modernisme, que és allò, el contacte amb la natura i motius vegetals. En concret aquí també tenim les taronges, veieu? Que sembla així com els elements de cortinatge, tot ple de taronges i motius, doncs això, vegetals. I l'altra vidriera que us vull ensenyar, no es pot visitar actualment, espero que en un futur sí, que són les vidrieres que estan a l'interior de l'antic Institut Industrial. L'edifici que hi ha just ara mateix davant de l'Ajuntament, doncs aquell edifici que antigament havia estat un dels primers ajuntaments, allò de la Casa de la Vila, abans que es fes l'intercanvi amb l'actual edifici, allò el Cal Galí, doncs, en el seu interior, quan es va traslladar l'Institut Industrial, doncs, a la sala gran on es reunien tots aquests burgesos industrials que prenien decisions sobre, per exemple, els salaris dels treballadors, de com protegir el producte terrassenc, fins i tot van començar a plantejar la necessitat d'una universitat per tenir gent formada per poder tirar cap endavant tota la prosperitat econòmica de la ciutat de Terrassa. Doncs en aquella sala també van fer unes vidrieres magnífiques, que he aconseguit un petit fragment, que si us fixeu, veieu bé que hi ha? Correcte! Xemeneies! Aquí el que es veurà perfectament durant al llarg de les diferents vidrieres que hi ha és la realitat de la industrialització, de com vivien, i es veuen fàbriques, xemeneies i fins i tot en una es veuen els fils elèctrics. Espero que aquest edifici un dia puguem tornar a entrar perquè és una meravella. També amb unes pintures... Però bé, d'això ja en un futur ja en parlarem. I res, aquí finalitza aquest vídeo mig... allò... corregit amb el mòbil sobre tres vidrieres impressionants de la ciutat de Terrassa. Fins la propera!